avui recuperant la receta de rotllos de Nadal. És una receta, com moltes de les que tenim per Nadal a Menorca, la qual l'ingredient principal és l'ametla. Aquesta recepta jo realment a casa meva no l'havia vista fer mai, però sí que l'havia sentit anomenar i inclús tenia bastantes receptes recopilades. Avui en dia, la quantitat de postres que tenim per Nadal i de dolços no es pot comparar amb el que hi havia anys enrere. Anys enrere aquest tipus de receptes, siguin amargos, siguin pastissets o siguin els mateixos rotllos, eren unes receptes molt esperades. Els fiats els hi feia especial il·lusió, no tan sols perquè se'ls havien de menjar, sinó que ells participaven. Participaven en el moment de pelar les meles, de rodar la màquina, i era com una festa abans de menjar-se'n el que finalment seria els dolç. Sonen les campanes. Per fer aquesta recepta necessitem 1 quilo d'ametla, 800 grams de sucre, serradura d'una pell de llimona i una tassa d'aigua. Per pelar les ametles ens en tenim que escaldar. El primer que hem de fer és posar aigua dins d'una casserola a bullir, amb bastanta quantitat, per exemple 2 litres, i en el moment que bulli l'aigua, hi tirem les ametles. Esperam uns segons i apagam el foc. Deixam que refredi uns minuts, ho colam i ens posam a pelar les ametles, que seran molt bones de pelar. Allà que faró, mentre les ametles estiguin calentes, perquè serà molt més fàcil. Són les campanes del cel i els fan cantar. Deixam secar les ametles damunt d'un pedaç, si pot ser un parell d'horetes. Després ja podem partir a ratllar amb una maquineta de rà, preferiblement que tingui els forats petits. En aquesta ocasió hem emprat l'antiga maquineta que et solia emprar en el seu temps, però podeu emprar una maquineta manual de les que hi ha avui en dia. Quan ja tinguem, el primer que farem serà agafar una tassa d'aigua i posar-la dins d'una olla en el foc, juntament amb el sucre. En el moment que comenci a bullir, hi tirem la mel de ratllada i ho remenam a deveres i ho apagam tot d'una. Ho deixam dins un recipient ample on pugui refredar-se. En el moment que tinguem la mescla refredada, hi posarem serradura de la pell de llimona. La quantitat de serradura de llimona per aquesta recepta seria aproximadament la pell de mitja llimona petita. I mesclarem. Ho compactam una miqueta antes de posar-nos a fer els rotllos. Per fer els rotllos també hem emprat una màquina de les antigues, les característiques màquines que hi havia per capolar. Simplement se canviava la peça que era destinada per cada utilitat. En aquest cas és un embut, diguem, tipus xurro, que era per fer els rotllos. Per començar a fer aquests rotllos anarem posant pastons i en el mateix temps rodant la manivela perquè surti la pasta. Agafarem la mida de rotllos que ens sembli i els ajuntarem i anarem feguent. És una massa que realment no es mou, no creix dins el forn, però tenim que deixar un mínim espai entre ells. Juguen entre els nígols i esperen atents que passi l'estat. Haurem precalentat el forn a 180 graus i calcularem, sempre tenint en compte que cada forn és diferent, uns 15 minuts. Però la millor guia és el to duradet dels rotllos. Per tant, quan vegeu que els rotllos estan duradets, ja podem treure. Hem de tenir en compte una cosa, no es poden desmoldar fins que la massa no estigui freda, perquè encara que sembli que estan rostits de fora, de dintre estan molls. Sonen les campanes.